Sabies que més del 80% d'espais on cria el mosquit tigre són privats? Que no n'hi hagi depèn de tu. Evita les acumulacions d'aigua i posa contra les cordes el mosquit tigre. Plantar cara a aquest insecte que pot transmetre malalties com el dengue i el chikungunya és molt senzill. Detecta els recipients que puguin contenir aigua a l'exterior de casa teva, com ara gerros, plats, regadores o cendrers. Treu-ne l'aigua encara que sembli que no hi ha larves. Elimina els pneumàtics vells. Tapa hermèticament els dipòsits d'aigua. Trobaràs més consells a la web mosquittigregirona.cat.